Bueno, i després d'una merescuda migdiada de 2 horetes, si fa no fa, ens hem plantat a Santa Mònica per viure el 4 de juliol. Hola, noies. Anem a veure què s'hi cou pel Pier de Santa Mònica. De moment, molta gent. Les vistes que tenim ara davant, abans d'estar parlant del GTA i tal, són tant de GTA que és que estic enamoradíssim i emocionadíssim. Aquí teniu tot el Pier, amb el parc aquàtic i tal, amb les atraccions i tal. Aquí teniu la platja de Santa Mònica i ara mateix no s'aprecia una merda aquí, però bueno, el sol se'n va i hi ha unes vistes espectaculars. Espero que s'apreci millor després amb el vídeo. Espectacular. Que sí? Hola. Anem baixant cap al Pier. Mogollon de penya. El pàrquing aquest d'aquí full. Aquí sempre hi vinc a robar cotxes al GTA. El GTA, el GTA. I les vistes, és que de veritat, és que puta estampa. Ja sabeu que Crist va morir per nosaltres, And you know the Lord Jesus Christ. Sí, no afina molt bé. Aquí us veiem. Com veieu, se'ns ha fet de nit. Estem aquí a la platgeta. Aquests edificis dels guardacostes, o sigui, dels vigilantes de la playa. Sí, som uns pringats. O sigui, hem vingut a veure els focs aquí i aquí avui no hi ha focs. Avui els focs són... allà, està molt lluny. I ara fent un passeig a la independència. De Catalunya encara no, dels Estats Units. Bueno, em sembla que us havia dit que us ensenyaria l'observatori, però estem tan empanats i tan cansats que no ho he fet. I ara estem, com veieu aquí la Sílvia, al passadís de les estrelles, on hi ha totes les estrelletes amb el nom. Pares ja. Després d'això encara ens quedarà tornar al Pier per banyar-nos al Pacífic i després encara ens quedarà... ja està, ens quedaran al Pier al Pacífic i les 5 hores i mitja de tornada que farem de nit, que fa molt pal, la veritat, però està bé. Bueno, just acabo de tallar el vídeo d'abans, però és que just he tallat just l'estrella que tocava ensenyar. Perdó, aquesta estrella fa gràcia i és la de, atenció... Què posa? El Simpson. Ostres, mira què hi ha aquí. Abans hem anat a veure la seva tomba i ara veiem la seva estrella. I res, bàsicament això es tracta d'anar caminant i vas veient totes les estrelles que hi ha durant tot el passadís de la fama. Aquest pobre la té feta una merda, Bueno, aquí veiem més estrelles. Ui! Aquestes estan buides. Aquestes tenen preparades per si de cas. Mira, aquesta algun dia tindrà el meu nom. En Sam Galeta... Bueno. Mira, la Mami Van Doren. La Van Doren. Sabeu qui és la Van Doren o no? Està ple de Van Doren per tot el món. A la ONU ja està ple de Van Dorens. L'Ennio Morricone, que té com tu, Arnau? Era així, bueno, una mica Morricone. La Sharon Gless, el Tani Dalí, en Fabián, en Graffiti i... germana adoptiva d'en Harry Potter. La Katy, jurado que és ella. Bueno, fins aquí els xistes dolents. Estava reflexionant ara, s'ha de ser molt putament vago per fer aquesta ruta amb autobús i hi ha la ruta de les estrelles amb l'autobús. I l'altra cosa que estava reflexionant ara és que veia tonteria això de... Igual que el cementiri, que no valia la pena perquè, hòstia, la pedra, igual que
moltes coses que hem fet que quan et plantes allà dius, bueno, doncs per això. S'ha acabat aquí, noies, la ruta. Ah, Palat ha costat també? Sí. Bueno, doncs que és una mica xorrada, això, en veritat, perquè és un passadís que veus els seus noms, vull dir... És com si buscant a Google veiessis, no sé, Emma Watson i t'emocionessis perquè veus el nom de l'Emma Watson. És una mica el mateix, i ho sabeu. Sí. Sí, però fa gràcia. És tonteria, però fa gràcia, és veritat. Ah, mira qui hi ha aquí, l'Emma Watson, ah, mira aquí. I fa gràcia, però és que és una tonteria, de veritat. I hòstia, i els Beatles, aquí, en un lloc de referència. Elvis Presley i els Beatles, aquí, amb una cosa rara que tenen aquí. L'estàtua dels Oscars? No, no és ni això. Bueno, no sé, que és tot plegat. Una mica... Sí, i aquí n'hi ha una que està feta merda. Los Angeles Police Department. No sé, la deuen voler rebentar o alguna cosa. Bueno, que bàsicament tens això ple d'estrelles amb noms i vas mirant els noms, no té més. Bueno, una mica més de Passeig de la Fama. Teatres, com veieu. Estrelletes, veus la gent que va mirant al terra. Segur que algú s'ha fotut aquí de morros contra algú altre. Bueno, i un cop hem sortit del cementiri aquest de les Estrelles, ens hem vingut fins al... Observatori Griffin. Observatori Griffin. Alguns us sonarà per la pel·li La La Land, no? Bueno, i des de l'ara a l'observatori, aquí veieu les lletres de Hollywood, és el més a prop que les veurem perquè no tenim gaire més temps, ens queden poques hores d'avui i ens queden coses per veure. I aquí està, l'Observatori Griffith. Abans em sembla que dic Griffin i no és del Peter Griffin, és d'en Griffith. Que s'ho peguen! Escolta, Arnau, què t'anava a dir? Després, quan editis el vídeo, hi haurà trossos del vídeo que la meva tauleta xocolatina semblarà una panxa, però això és pels efectes de la càmera, ¿vale? Llavors, intenta no ensenyar la meva tauleta xocolatina treballada durant tants anys perquè sé que per la imatge perd qualitat i semblarà que no és una tauleta xocolatina quan en realitat tothom sap que ho és. ¿Vale? O sigui, elimina aquestes escenes, que es vegi una mica la panxolina o fica-hi alguna cosa, ¿vale? Que no es vegi tant. Gràcies. Sí, ho sé. Direu, hòstia, Jordi, això em sona molt. Em sembla que és exactament el mateix plànol, la mateixa samarreta... Espera. Ah, i ara què, Ara ja no és la mateixa samarreta. Sí, vale, sé que tinc molta jeta. És que em vaig deixar també de dir adéu en el segon vídeo. Per tant, a l'altre vídeo em va veure al final dient, hòstia, és que em vaig deixar de dir adéu en el vídeo. Bueno, doncs ara em veieu en aquest dient, és que em vaig deixar de dir adéu en el segon vídeo també. Així que... vagi bé, gràcies, s'ha acabat el dia a Los Angeles i res, si recordeu, si us ha agradat el vídeo feu follow, compartiu-ho molt i anem creixent. I anem creixent. Visca Catalunya!